Com esteu aquestes pròximes hores? Encara haurem d'estar pendents de la possibilitat de tempestes localment fortes, tongades, ruixats força extensos els d'aquest dimarts a la tarda vespre, no només en comarques interiors sinó també fins i tot en punts de la costa, però a mitjà i llarg termini el que sembla que serà més destacable serà la calor intensa ja a partir d'aquest cap de setmana i probablement també durant la setmana de camí cap a Sant Joan. Mirem-vos aquests mapes de pressió i temperatura d'altura, fixeu-vos com s'allunya aquesta taca verdosa que és la que provocarà la inestabilitat aquestes pròximes hores. El cap de setmana sembla que vulgui entrar una altra zona d'aire fred en altura, però fixeu-vos que no acaba de penetrar a Catalunya sinó que més aviat llisca pel nord-oest i per tant serà sobretot, sembla, en sectors del nord-oest, del Pirineu Occidental o comarques en tot cas de Ponent, on poden reaparèixer algunes tempestes de cara al cap de setmana, inici de la setmana que ve, i sobretot doncs es veu més estabilitat en general en aquests mapes i per tant un temps més sense tantes tempestes, sense tants ruixats com el que hem anat tenint en aquestes últimes setmanes. De moment mirem-nos els totals acumulats fins aquest dimecres al vespre. Fixeu-vos que hem d'esperar quantitats de pluja destacables al llarg de les pròximes hores, ruixats de més de 20, 30, 40 litres per metre quadrat en diverses comarques, sobretot de Girona, Catalunya Central o també en tot cas en sectors del Vallès, Maresme, al voltant del Montseny, en tots aquests àmbits és on és més probable que hi plogui amb ganes al llarg de les immediates hores i amb alguns ruixats, com dèiem, que puguin deixar 20-30 litres per metre quadrat en poca estona. La resta també possibilitat de tempestes disperses, més aïllades, més puntuals, com més al sud i més a ponent, menys probables aquests ruixats i més testimonials seran en tot cas les precipitacions o més aïllades allà on apareguin, poden fer-ho amb intensitat, però seran pocs els indrets on arribarà a ploure. Si ens mirem els totals previstos per dies, veureu que aquest dimarts és clarament el dia de més inestabilitat d'aquesta setmana, però aquest dimecres encara podem esperar alguns ruixats de tarda més dispersos, més puntuals, més aïllats a la Catalunya central, sectors per exemple prelitoral, un cop formats tendiran a baixar cap al sud, cap a la costa i per tant podrien arribar gotellades també al voltant de Barcelona o a sectors del Vallès o fins i tot altres sectors de la costa i prelitoral centrals, però seran fenòmens més puntuals, quantitats menys importants, també al Pirineu encara alguns ruixats. I com més avancem a la setmana, doncs més aïllades es veuen aquestes taques de precipitació i per tant menys possibilitat de ruixats. Com dèiem, ara arribarà una pausa, una treva en aquesta inestabilitat i tant dijous, divendres, com també segurament encara dissabte, doncs ben poca activitat hi haurà. Com dèiem, però cap de setmana podria reaparèixer una mica la inestabilitat, especialment diumenge i dilluns. Si ens mirem els mapes de probabilitat que s'acumuli més de 5 litres per metre quadrat per dia, veureu que doncs de cara a dissabte, però sobretot diumenge i dilluns, tornen a aparèixer alguns tons vermellosos cap al nord-oest, entre la franja i sectors del Pirineu Occidental, que és on és més probable doncs, que en aquest tram del final del cap de setmana, inici de la setmana que ve, puguin reaparèixer un altre cop les tempestes i els ruixats. La resta és força menys probable i és poc probable, de fet, que fins a Sant Joan tornem a tenir una tongada de ruixats destacable i extensa, com per exemple la d'aquest dimarts. Mirem-vos ara mapes de temperatura perquè ens interessa força mirar com evolucionarà aquest aspecte. Fixeu-vos els mapes de moviment de masses d'aire, com a mesura que va avançant l'animació s'apaguen aquests tons verdosos que ens indiquen temperatures més fresques, més normals per l'època i comença a aparèixer una llengua d'aire càlid que podria afectar el Mediterrani Occidental de cara sobretot al cap de setmana i especialment de cara a la setmana vinent sembla en què tindrem temperatures encara més altes. Per tant, encara hi ha incertesa en el pronòstic, encara és poc clar l'escenari. El que sí que sembla clar és que aquest cap de setmana farà més calor, que tindrem les temperatures pràcticament més altes de tota la primavera fins ara i que probablement entre dimarts i dimecres de la setmana vinent tindrem un pic de calor bastant ja de ple estiu. Això també sembla bastant probable a hores d'ara. A partir d'aquí ja no és tan clar l'escenari i veurem si doncs, realment les temperatures fan una baixada abans de Sant Joan o si al contrari continuen pujant i podríem parlar de temperatures extremes per Sant Joan. Insistim que això encara és poc clar i haurem d'anar-ho precisant els pròxims dies. Mirem aquests mapes, hem vist els mapes de temperatura màxima, com de cara als pròxims dies doncs el termòmetre es va enfilant i aquest to dels mapes va guanyant intensitat a mesura que ens anem acostant al cap de setmana, màximes que probablement dissabte i diumenge ja comencin a superar els 35 graus en algunes comarques interiors. I la diferència de temperatures entre avui i els dies vinents pel que fa als valors del migdia també ens marca aquesta pujada de les temperatures, sobretot al Pirineu, a Ponent, no tant en comarques del sud on hi ha hagut aquests dies una mica de vent sec que ja ha anat disparant la temperatura en punts sobretot de la costa. I per últim mirem els mapes de vent per veure, destacar sobretot que entrarà una mica de tramuntana a curt termini de cara a aquest dimecres, encara dijous al nord de la Costa Brava una mica de vent de nord, no especialment fort però sí que doncs arribarà a cops de 40-50 km per hora en alguns d'aquests sectors del nord de la Costa Brava. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.